Hola, què tal? Benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem amb Rafael Aráztegui, terrassenc guardonat recentment amb el Premi Terrassenc de l'Any. Ell és fotògraf jubilat i una persona molt implicada en la vida cultural i associativa de la nostra ciutat. Teniu tot a punt? Sí, som-hi. Comencem. Doncs comencem i ho fem parlant, saludant primer el nostre convidat, Rafael Aráztegui. Hola, benvingut i felicitats pel guardó terrassenc de l'any. Gràcies, moltes gràcies. El primer que fem sempre és que ens convidar els convidats, mai més ben dit, a que escolliu una mica l'ambientació del plató amb aquestes bales. Avui tindrem un petit problema perquè ell és fotògraf i amb el tema de llum i color ja ens ha donat unes quantes lliçons just abans de començar. Teòricament ha triat un color que no sabem si és ben bé el que es veurà per pantalla. Què has triat, Rafael? A veure, jo he triat el color blanc, el color de la llum, el màxim exponent de la llum, he triat el blanc. Bé, aquí tenim un blanc que potser podríem dir que és aquell blanc de que quan el cel està una mica cobert, no? Que inclús va més bé per fer fotos, no? Que no hi hagi sombres tan fortes, perquè un blanc molt pur no seria, però bueno, ja està. Blanc-blau de cel cobert. Sí, això mateix. Prometem als nostres audiència que aquí el veiem més blanc que blau. Sí. Per televisió sembla que es veu una mica més blau. Molt bé, molt bé. I l'altra cosa que fem és demanar-vos que ens porteu un objecte que us signifiqui alguna cosa especial. En aquest cas, veiem la càmera, que ara ens ho comentaràs també. I una mica de Terrassa, que també en parlarem. Una mica, comenta'ns per què ens has portat aquests dos objectes, que per tu suposo que són molt quotidians. Evidentment, la càmera és òbvia, no? A més, no l'he portat expressament, sinó que la porto sempre a sobre. I llavors us he portat un llibre de Baltasar Ragón, que no és que sigui especialment interessant aquell llibre, sinó com a representació dels llibres que els que som una mica aficionats a la història de l'urbanisme terrassenc, o dir-li com vulguis, són els que ens guien, els llibres del Ragón, o els del Cardús, en fi, una sèrie de llibres que hi ha que són els que ens ajuden a contestar les nostres preguntes, vull dir, senzillament per això. Després entrarem una mica en aquest món de l'urbanisme, que sobretot ara que estàs jubilat encara t'ocupa més temps. Sí. Has dit que sempre la portes a sobre? Quantes fotografies fas al dia? La portes a la butxaca i en qualsevol moment pots treure-la? Sí, pot ser que un dia no faci ni una. És la d'emergència aquesta, no? Per si passa alguna cosa. Bé, aquesta tarda venim cap aquí i precisament he tingut oportunitat de retratar aquí una mica més amunt la casa aquesta que porta dalt el 1918, perquè no la tenia i he aprofitat, passant pam, doncs fas la foto. Vull dir, no és que surti de casa amb la màquina. Si he de sortir a fer fotos, surto amb la reflex. Amb la màquina de bo, no? Aquesta és per les emergències. Anem ja a conèixer una mica el nostre convidat. Precisament ara ho deia també el Quico en la presentació. El passat 1 de desembre vas rebre el guardó de Terrassenc de l'any 2013 al Teatre Principal. Un acte en el que tu no vas poder fotografiar, justament. Tu eres un dels protagonistes. Quines sensacions vas tenir? M'imagino que és un guardó que deu fer il·lusió. Se li farà el lliurament de la insígnia. Sí, sí, se la fa il·lusió. El que passa que si tu presentes un llibre, una novel·la, un concurs, el planeta, el que sigui, esperes que et premin, no? Fas el llibre aquell, el presentes perquè et premin. O una pintura en un concurs de pintura, o una foto en un concurs de fotografia. Però quan et donen un guardó per una cosa que tu no tens planificada, perquè tu no pots dir, bueno, ara seré 2 anys president de l'EPIC, després seré no sé què d'Òmnium Cultural, i així, quan faci tot això, em donaran el títol. Evidentment, això no funciona així, no? Doncs llavors fa una especial il·lusió que gent que no sigui casa teva, no? Gent de fora, agafin un currículum i diuen, aquest senyor s'ho mereix. Estupendo. I així va ser. Cap problema. Cap problema. Molt honorat. Molt bé, més que un premi, en tot cas, és més reconeixement que un premi, no? Sí, home, no, és un premi, és això. És un reconeixement, és tot una trajectòria. No és un premi, és un reconeixement. Anem una mica als orígens. Tu t'has jubilat fa poc, fa un any. Sí, el 31 de desembre. Fotògraf de professió, per això. Vas entrar molt en contacte amb aquest món de molt jove. Explica una mica com vas entrar en contacte amb aquest món, amb la fotografia. És que, o sigui, al acabar els estudis elementals, per entendre'ns, a través d'un familiar meu que coneixia els germans Bros,
es veu que en una conversa entre ells, que jo desconec exactament com va anar, però van dir que necessitaven algú per... Llavors ells només eren els dos germans i prou, no tenien una dependenta. Necessitaven algú més per l'estudi o per laboratori, i a través d'aquest tiet meu m'ho van proposar, va semblar molt bé i allà vaig anar. I això seria el 63, si no m'equivoco. I un dels clients habituals de Cal Bros era en Manel Tovella, amb qui anys després... Bé, sí, ui. Anys després acabaríeu... Aquí hi ha història. Aquí hi ha història, però per resumir, perquè si no ens estaríem... Sí, sí. Llavors, amb ell i amb en Pere Figueres també vau acabar fundant l'Arxiu Tovella. Una mica l'origen d'aquest arxiu, aquesta relació entre tots tres que vau tenir, sí. Com va anar? No, és que és així, vull dir, no té més. O sigui, el Manel, el primer dia que necessita una reproducció d'una foto del carrer Major, estret, urgentment, per demostrar que seria millor la Fontvella ampliada que no pas estreta com era. Llavors ell busca una foto del carrer Major estreta per demostrar que ves quina porqueria de carrer Major comparat amb el d'ara. Ve corrents a Cal Bros, necessita aquella foto ràpidament, li faig, i a partir de llavors doncs ja hi som. I llavors, com que ell no tenia contacte amb ningú més, doncs això com ho podíem guardar, això on no ho podíem fer, això on ho podíem arxivar, i fins que es forma l'arxiu ja en sèrio. Perdó, al fer-se una fundació privada perquè funcioni, doncs, el primer vicepresident que agafa és a mi, perquè esclar, representa que en aquell moment sóc el seu recolzament. No? I a partir d'aquí... Doncs, i a partir d'aquí tot un fons fotogràfic que, per cert, ara el passat mes de juny em vas fer donació bona part també a l'arxiu. Per què? Home, perquè jo... O sigui, a veure... El fons professional, eh? O sigui, l'arxiu professional, el particular en què la conservo jo, que ja hi anirà a parar també, però de moment deixeu-me-lo disfrutar. Perquè sí, perquè això no és... Jo no puc treure cap profit, no hi ha econòmic, sinó de no puc anar a la gent dient: jo tinc unes fotos de quan es va reformar el mercat de la Independència, si algú vol alguna còpia que m'ho digui, que jo... No, això, tot això se'n va a l'arxiu, i l'arxiu ho classifica, ho ordena, i quan algú necessita una foto sobre el mercat de la Independència, això és un exemple, doncs van allà i pregunten: trobarien fotos al respecte? Sí, pom, doncs allà té un funcionament, és viu. En canvi, casa és una cosa morta dins d'unes caixes que no serveix per res. O que a vegades llancem, no? Que fins i tot no ens... Bueno, no, ui. Això de llançar fotos, ho sé, ho prohibit, això. Ho sé, això. No em parles de llançar fotos, que és la meva guerra, això de llançar fotos. Això mai ningú. La gent que quan té fotos que no sap què fer-ne, que les regala, que les porti a l'Arxiu Tovella, a l'Arxiu Municipal, a un arxiu que estigui documentat. Et vaig sentir dir no fa pas gaire que deies és que potser l'important no és el senyor que surt a la foto, sinó el banc on està assegut, no? Ah, però si ahí estamos. Aquí està la gràcia, aquí està la gràcia, o sigui, la història, aquesta història de Terrassa que podem anar ressuscitant de tant en tant, es fa a través d'això, a través de fotos que hi sorgeixen, evidentment, perquè ara sí que hi ha gent que fa postals i tal, però llavors es retratava la gent. Però si jo tens una foto, jo tinc fotos familiars, dels anys 30, d'una meva tieta, retratada al mig de la plaça del mestre Enrique Granados, allà a la Rambla, sí. I al fons es veu el vapor Aymedic. Pues es veu el vapor Aymedic, la fàbrica arribava fins a la cantonada del carrer que fa baixada, no? Sí. Pues allà està la fàbrica. Ara no hi és la fàbrica aquella. Pues aquestes fotos, això s'ha de conservar, és més. Inclús aquesta tieta meva potser no interessa a ningú. Però va vestida d'una manera. Clar. Va vestida d'una manera. I ara aquí, a la Fira Modernista, què fem? Mira les fotos de les tietes. Correcte? Clar. Aquella tieta, aquella besàvia, no tenia cap importància. Però aquell vestit ens serveix de model. Per tant, llançar fotos... Mai. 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 Un fons que comentaves de 500 reportatges i 20.000 fotografies, que és el que has donat al... Sí, a l'arxiu, déu-n'hi-do, un bon fons. El Rafael Aràstegui, una de les coses que el defineix és aquest amor per la ciutat i també pel pas del temps, per la història, pel veure com passa el temps. Sí. Ara que està jubilat, ho dèiem abans, sembla que no sé si és el principal hobby, però un dels seus hobbies
és penjar cada setmana una foto al Facebook i dir, on és això, com una mena de joc. Bueno, això va sortint, sí. Ara, si et sembla, veurem algunes d'aquestes imatges que has anat, d'aquests concursos que has anat... Que has anat de... A veure, no, concurs, eh? Concurs, joc, una mena de joc, diguéssim, amb els... Un divertiment. Aquí sí. Veiem... Comenta'ns una mica el que anem veient. Bueno, sembla, aquí veiem el que... Hem vist el carrer Sant Pau, cantonada de Sant Cristòfol. Aquests horts que veiem aquí són els jardins de la Casa Alegre actualment, però llavors eren horts. La veritat és que, esclar, hem de parar més atenció, no? És a dir, les càmeres tenen objectius però que enfoquen, que miren, però l'ésser humà està acostumat a mirar amb el mateix prisma per veure tot això, que a vegades no mirem cap amunt els edificis, no sabem ni quines branes tenen, no? Això és davant del que actualment és l'Hospital Mútua Universitària, no? És que són fotografies... I aquí, que estem aquí. Es fan vell, això? Ara, des d'aquí no. Ara ho saps. Està tan lluny que no ho veig. Això es passa a la progressa. Això es passa a la progressa. Això no té més. Vull dir, no... Això tenim al carrer Irineu, als anys 40, quan l'empedraven. Posaven els llambordes. I és bo que els terrassencs anem coneguent això que ja no hem vist? Sí, perquè... Perquè... Com t'ho diria jo ara? Això és Can Aurell, oi? Sí, al carrer Blasco de Garay, sí. O sigui, ens imaginem que Terrassa sempre ha sigut com la veiem, no? I no, Terrassa i Barcelona i el que sigui. Evident, més a través dels anys, vull dir, ha anat fent una evolució. El que passa és que de vegades trobem fotos antigues que ens diuen, doncs potser estaria més bé que es quedés així, aquell. Sí, a vegades... Aquell lloc, aquella cosa, no? Però bueno, no s'hi pot fer res, tu, això es tira endavant. El que es pot fer és recordar a la gent. Clar. Doncs ara vosaltres no doneu importància a la Rambla. Passeu per aquí a la Rambla, amunt i avall, però hi va haver gent, que hi havia terrassencs, que per travessar la Rambla es havien de mullar els peus. Clar. Perquè havien de baixar la riera, travessar i anar a l'altre cantó. Saps? Sí, home, aquí això era una riera que, a més, continuava a baixar aigua dels tins d'alguns vapors de més amunt. Fem un altre joc amb els espectadors. Compartim aquest, perquè també ets aficionat a aquest, ja no tan sols a mostrar fotografies antigues, sinó mostrar-les amb l'abans i el després, que aquí ja et mostra directament i clarament la transformació que hi ha hagut. Ara el nostre realitzador ens posarà, per exemple, un edifici que justament hi som, pràcticament, que és la plaça de la Farinera. Pràcticament no, hi som. Bé, hi som, sota, hi som. Sí, la Farinera, sí. Bueno... No, ja està, no té més. Aquests dos edificis que veiem nous representen que són els dos que queden allà darrere amb un racó, una mica enlairats, i ja està. Vull dir, no... De totes maneres, això no és massa antic, perquè la Farinera no... Però clar, nosaltres... Jo no ho he vist, això. No, clar. Doncs veus, això és el que et comentava, no? Aquí hi havia això, carai, tu, doncs escolta'm, vull dir... Bé, això del tema de la Farinera... I abans deies la Rambla. La Rambla també va ser un punt de transformació necessari. I molta gent sí que ha vist la transformació de la Rambla, per exemple, els nanos joves d'avui en dia que els hi expliques, no? I per tant, és bo tenir aquest abans i aquest després, tenir-lo arxivat. Has fet mai fotografies al pas dels anys de dir, em poso en aquest punt, faig una fotografia i al cap d'uns quants anys vaig a buscar el mateix punt? No, feta no, per tu, eh? No. Requeriria massa temps, no? A veure, jo, el comerç, que he estat, doncs, des del 63 fins al... 2000, pràcticament 50 anys, el comerç és molt esclau. I llavors no et pots plantejar massa coses d'aquestes. Jo ara sí que puc dir, ara mi ho vaig, faig això, pum, si en cas m'ho apunto aquí la setmana que ve, perquè m'ho poso allà, i pam, pam, pam. T'organitzes. Sí. Quan estàs en el comerç és com molt complicat. No, no. L'únic que he arribat és a fer això que veiem ara. Aquesta ve amb la Rambla allà. És fantàstic, aquesta és meravellosa, aquesta foto. El portal de Sant Roc, el portal, el que en diem portal, que aquí no hi ha el portal, evidentment. El portal de Sant Roc, la cantonada. De totes maneres, aquest edifici actual agafaria un tros més que l'edifici aquell, eh? I aquí hi havia una porció de terreny que no estava edificat. I encara en veureu una que a mi m'agrada molt particularment, que és aquest passeig 22 de juliol, així longitudinal. A veure si ens la posa, ara veuràs, perquè realment es veu tota la façana sud del passeig 22 de juliol. Sí. Que aquí sí que es veu molt la... Sí, res a veure, eh? Aquesta està molt bé.
Molt bé, bé tenint en compte que aquí, o sigui, la via ja està coberta, no? La via està coberta, però encara no s'ha començat a edificar tots els edificis aquests. Que llavors, és un dels punts de transformació més grans que hem tingut a Terrassa, evidentment. És una millora, perquè la via del tren era mortal. Però, bueno, doncs sí, sí. No me'n recordava. Sí. Faig coses que... Ara, mentrestant, veurem una del Cine Catalunya, que aquesta també... Aquesta és maca, Rafael. Això és el que hem agafat ara. Aquesta és la Biblioteca Central. El Torre de Mel, la Biblioteca Central, el carrer Cervantes, no? Sí. I una del Cine Catalunya, no sé si la recuperarem, però tu, per fer aquest tipus de composicions, t'hi estàs estona, no, suposo? Bueno, per aquestes són abans i el després. No. A veure. Però, al buscar el mateix punt... Sí, bueno, home, normalment totes aquestes fotos vaig a fer-les amb la foto antiga, no? A la mà. Tens, clar. Amb la foto antiga a la mà. Punt. Llavors és com molt complicat primer trobar el punt, després trobar la longitud focal de l'objectiu, perquè, esclar, no saps si ell ho va fer amb un objectiu normal, un teleobjectiu, o com, i llavors tu vas amb un zoom, i llavors has d'anar tirant endavant enrere, tu, fins que trobes el lloc, i llavors et trobes que vas tirant enrere, pum, ja m'he fotut uns pisos aquí, ja no puc tirar més enrere, per tant, aquella foto igual ja no la puc fer. Clar, hi ha una infraestructura entre mig. La plaça Vella, bueno, la plaça Vella, sí. La catedral. Aquesta és la que encara hi ha al mercat al mig de la plaça. I un altre regal que també fas als teus seguidors de Facebook, tant de Facebook com també de la pàgina web, que per cert recomanem, perquè totes aquestes fotos que aquí n'hem vist 4 o 5, a la pàgina web. I tant, n'hi ha moltes. Que és Pintor Viver, em sembla, blogspot.com. Sí, el que passa que sí, és pintorviver.blogspot.com. El que passa és que allà t'enviem un lloc i allà et remia... D'aquestes de l'abans i el després en tens a manta. Però llavors una altra cosa que fas, que també està molt bé, és molt curiós... Que és sensacional. Que és aquests fotomuntatges de combinar... Ara veurem un de la Torre de Palau, combinar part de l'ara amb l'abans. Això és el que he començat a fer ara, això ho he començat a fer ara, perquè això requereix més temps. En veurem, no sé si podem veure alguna d'aquestes que... Clar, perquè això és el mateix punt, la mateixa fotografia, però un cantó, ara ho veiem... Aquesta aquí veiem aquesta de la Torre del Palau, amb la Torre Antiga, no? Correcte, o sigui, això és qüestió d'agafar les dues fotos velles que ja tinc jo comparades i llavors, doncs bé. Per encaixar-les. Cortar i pegar, que diu aquell, no? Però que quedi que sigui identificable, aquesta és boníssima. Aquesta és sensacional. I la plaça del mossèn Cinto, amb la vorera aquella nova i l'altra antic. Pensem que el de l'esquerra, el carrer Sant Leopoldo, era un torrent. Tenim alguna més, em sembla? Aquest torrent baixava cap al camí fondo, aquí tenim passeig, mig i mig. Clar, és que és aquestes són sensacionals, jo crec que... Passeig, mig i mig. Sí, perquè aquí és ben bé on veus el pas del temps. Testimoni a l'esquerra de la primera i a la dreta de com és. Perdó. Aquesta, el Cine Catalunya és aquesta, la que deies, Quico. Aquesta està bé perquè, a part de combinar l'urbanisme d'abans i el mal d'ara, es veu també la gent, el costumisme, la vestimenta. Aquesta foto és molt bona. És exactament igual. Aquesta és una rambla amb una vorera actual i l'altre antic. No té més. És qüestió que t'agradi la foto. Aquesta és una de les més lluades, però bé, t'agradi la foto i que t'agradi voler-ho explicar. Perquè jo amb aquesta foto no vull dir, que sé mucho, no. El que vull és que la gent vegi com era i com és, no? I que pugui comparar i llavors decidir si li agrada més o li agrada menys. Això a cadascú... Ara estem mirant moltes fotos. Amb aquesta irrupció del món digital, tothom porta el mòbil, la càmera, la butxaca i les penja a internet. Tothom s'atreveix a fer fotos i a penjar-les. Com a professional que sou de la fotografia, us fa cert mal de veure segons què penjar d'internet? No. Tot està permès penjar, sí? N'hi ha cosa més lliure que la persona, no? Diuen. Home, si no ofens a ningú. A mi sempre pregunto... No et poses mai les mans al cap quan veus una foto a internet? No. A mi em diuen, aquesta foto és bona o aquesta foto és dolenta? No, a veure, tu fas una foto. Sí. I a tu aquella foto t'agrada, aquella foto és bona. És a dir, la premissa és que t'agradi, no? És la primera valoració. Sí, si jo faig una... Jo, tu...
fas una foto i que t'agraden, em pregunten, aquesta foto està bé? A tu t'agrada? Sí, sí, doncs està bé. A tu t'agrada? No, doncs no està bé. Perquè si tu fas una foto que no t'agrada, vol dir que aquí falla alguna cosa. Llavors que pengi a internet, pues, pengi el que vulgui. No, ui, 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 no. Clar, però avui en dia tothom té una càmera, no tant... No, el que no m'agrada d'internet és que hi hagi gent que copiï el que fa altra gent. Uh-huh. O que es copiï les fotos. Tampoc seria ben bé el copiar, però no costa res dir. Aquesta foto feta clar. Pel Pere Pérez, que penjo aquí, m'ha agradat perquè es veu això, allò, l'altre, no? No ens queda massa minuts, Vinga. Però sí que m'agradaria comentar una mica el teu pas per la llanterna, que és una mica part del que se t'ha reconegut, no? Sí. Tu vas entrar a formar part de la llanterna després després de fotografiar-los i fins i tot vas arribar a ser rei en Carnestoltes i pregoners, o sigui, ja tens una mica tot fet, no? Sí, bueno, sí. Ja no em queda poca cosa. Què significa el Carnestoltes per tu? No, mira, el Carnestoltes és que el Carnestoltes no són aquell dissabte a la tarda i el diumenge al matí. El que passa és que, esclar, el Carnestoltes començava a preparar-se quan comences a decidir la disfressa. Clar. El tema. Quan prepares les disfresses. Quan, en fi, o sigui, tot aquest període, diguéssim, d'un mes i mig o dos que va, des que es comença fins que llavors és aquell conjunt. El problema és que avui en dia ens hem anat a tornar tots molt còmodes i s'acaba anant a comprar una faldilla aquí i una camisa allà i ja tinc la disfressa feta, no? Les èpoques bones, estic parlant de la llanterna, no sé els altres que fan, èpoques bones era això, quan construïa una disfressa durava 2 mesos. Clar. El que passa és que, clar, la gent va evolucionant. Pensa que de la llanterna han sortit un mínim de 2 comparses que han sortit de dins de la llanterna. Més. Sí, sí. La que van muntar els fills. Els fills, quan arriba una edat, que diuen, ep, jo ja no... Aquí. Ja vaig una mica més. Sí. Per dir jo amb la mà m'ha agafat de la mà, sí, però quan arribo aquí, llavors se'n van i munten una altra comparsa i és plen i estupendo. I algun altre que ha marxat d'allà. Però esclar, arriba un punt que ja dius, home, ja costa una mica, però no, bé. Uh-huh. Bé. Aquest any també ja la tenim mig pensada. Ja no direm res encara, no. La incògnita, no, ja per acabar. Sempre ha sigut un secret fins a l'últim dia. Terrassa és fotogènica, que de fet no sé si és bo, no sé si t'agrada dir aquesta fotogènia, no? La gent quan diu, jo és que surto molt bé a les fotografies, potser és mai obra del fotògraf, no ho sé, però en general Terrassa... No, la gent no és fotogènica, o és fotogènica o no ho és. Uh-huh. Pot haver bons fotògrafs que si tu no ets fotogènic, no ets fotogènic. Terrassa, sí, home, esclar, sí, home, faltaria més. El que sí que és cert, que ara veiem tot un seguit de fotografies teves. Tu has participat activament fent fotos a molts actes de cultura popular que es fan a la ciutat, trobades geganteres, Carnestoltes, qualsevol acte de festa major estàs allà. Sí. Suposo que quan parla Mariona no es referia a la ciutat, sinó a la gent. No, també, sinó... a la gent, i la ciutat també. Passen moltes coses. I tant, home. Terrassa actualment té una vida cultural. Entenem per cultura tot, no? O sigui, la cultura popular, la cultura més elevada, el que sigui. El castell, el Parc de Vallpallarís, tot, sí, home, sí, Terrassa pots... sobretot la Fira Modernista. I tant. La Fira Modernista, aquesta última, vaig estar amb un grup que venien de Badia del Vallès, es diu? Mm-hmm. Sí, de Badia. Que estaven, bueno, que estaven super contents, super il·lusionats, super... Perquè, a més, com que jo també participa, ell. Clar, de tot arreu. Jo soc modernista. Ja em falten pocs papers a l'ala per fer. A més, almenys a mi. Jo no sé, a mi i els de la llanterna en general. Vull dir, no tenim cap problema. Ja el que veus, que van amb la màquina, que van... Ai, què vols? Què ens vols fer una foto? Sí. Endavant. I orgullosos. Ai, gràcies, sí, home. Molt bé. Si no, i tant. Si no, Rafael, és que hem d'acabar. Bueno, doncs, adéu, bona nit. Haguéssim pogut comentar també el teu pas per l'Èpic, per Anu Cultural, pel Centre Cultural, pels Amics de les Arts, les mil i una coses que has fet. Etcètera. Sí, que tot això conjuntat amb la teva professió de fotògraf, la participació de la llanterna, etcètera, és el que t'han fet mereixedor d'aquest
guardó terrassenc de l'any. Rafael, moltes gràcies, que et sapiguem, seguim veient, participant a la ciutat i fent fotos. Gràcies a vosaltres i pel que vulgueu, ja sabeu on trobar-me. T'has passat bé? Sí, molt bé, molt bé. Esperem que els nostres espectadors també s'ho hagin passat bé. Sí, home, no. I ara, sobretot els que diuen aquesta frase, no tirem fotografies, no les llancem, que sempre ens expliquen coses encara que no les veiem. Recordeu que ens podeu contactar per correu, Twitter i Facebook. Anaves a acomiadar-los. Anava a acomiadar-los. Jo també les gràcies i acomiadar també els nostres espectadors. Una mica descontrolats avui. Doncs vinga, gràcies, Rafael, i fins la setmana vinent. Adéu-siau. Adéu-siau.